ara en tot vosaltres el candidat a Batla, en Rafael Sedano, que també va a la candidatura del Parlament. Bé, bon vespre a tothom. Procuraré no fer-me molt llarg perquè ja són les 9 tocades i suposo que tinc que anar de menjar sopes. En Xes comentava fa una estona que per ahir era la primera vegada, però jo també, mai havia fet mítings i vaja, espero que ho vagi tan bé com li ha sortit a ell. Jo començaré agraint l'assistència a tots vosaltres que esteu aquí i que veniu a donar-me suport. No sé si després mos votareu o no mos votareu, o mos votareu només a Calvià o només en el Consell o en el Parlament, però moltes gràcies per ser aquí perquè això mos ajuda a continuar a anar aquesta setmana a veure-vos una a una a les cases com estan fent aquests dies en Manxesc, a seguir penjant pancartes, a seguir penjant cartells, que de fet és una cosa que en Manxesc comentàvem. El dia que començava la campanya electoral, a les 12 del vespre estaven a diferents punts del municipi grupets de gent, alguns en gran grues, tenen pressupostos bastant més alts. No vos diré xifres perquè vos espantaríeu i vos pensaríeu que vos estic enganant, però vaja, amb aquestes eines basta veure després de cartells que tenen penjat per tot com funcionen nosaltres. En Xesc i jo, el cap de setmana, a Zora Baixes, com sabeu en Xesc, el pagès, els de matins fa feina i Zora Baixes roba unes hores en el camp per anar a penjar cartells. Jo m'he demanat uns dies de vacances, unes hores cada dia per poder fer aquestes feines i vaja, estem descobrint que fins i tot mos agrada més fer-ho així, perquè si gent te ve i te diu el número 1 i el número 2, penjau cartells, ostres, això a nosaltres mos reconforta. A banda d'agrair-vos la distància a vosaltres, també agrair-vos la distància a Miquel Àngel i a Fina, evidentment. En Miquel Àngel el vaig conèixer l'any 99, quan ell era candidat a les europees. Jo anava a donar suport en els seus actes i des de llavors que evidentment li tinc un cert apreci, no? És un poc el símbol de la primera campanya que jo vaig viure, una de les persones que van estar en aquella campanya. En Afina va fa menys anys que la conec, però sí que és veritat que s'ha convertit, jo crec que per jo, igual que per la majoria de gent o per tota la gent de la candidatura, un poc en va referent, no? Una de les persones més importants i que de veres representa el que és aquesta coalició de PSC i Iniciativa Verds Entesa, que a més aquí Calvià, com sabeu, com algun de vosaltres sabreu, anem amb els PACMAS, Partit Animalista, el Partit Defensa dels Animals, perquè nosaltres pensam que realment els valors que ells defensen eren perfectament acceptables per nosaltres, no? No hi havia cap dels punts que ens plantejassin en els quals plantejassin dubte, per tant, era interessant. A qui més agrairia? I agrairia, evidentment, en Pau, en Candi, en Marcel, que a posteriori actuaran aquí darrere, els taverners, que ja vos recomano, quan tingueu les sopes, queda una estona d'escoltar-los. Músics com ells, gent jove, gent que per molt poc d'obvés i molt sovint gratuïtament actuen i és una forma de donar suport, però també nosaltres entenem que és important donar-li suport a ells i dur-los a bandes. Avui davant 100 persones, un altre dia davant menys i un altre dia davant més, però li hem de donar suport a aquest tipus de gent, gent emprenedora, gent que té ganes de fer coses en aquest món, fent coses noves. Evidentment agrair també a la gent d'aquí al Vià, gent com en Miguel de Mical Televisió, en Pere de l'Associació de Veïns d'aquí al Vià, na Carme de Sos Can Bailet, gent de mil i un col·lectius que estan fent vida en aquest municipi, que fan que el municipi participi de la societat. Participar no és només anar a votar un pic cada 4 anys, això molt de pits d'un tòpic, però per nosaltres ho deim perquè mos ho creiem, nosaltres ho deim perquè de veres entenem que aquest tipus de participació és important, s'ha de donar vida en el poble. I evidentment, com no pot ser d'altra manera, un agraïment molt especial a tots els membres de la candidatura, a tots i cada un dels 29 membres de la candidatura. Una candidatura que feim des de la humilitat, des d'un punt molt tranquil, sense ganes de fer grans projectes. En Xerxa ja heu sentit les coses que m'està proposant. No ha proposat fer grans infraestructures. Simplement és mantenir... Ui, perdó. Això no està de venir. Idò, fer les coses senzilles, però per benefici de tots, no? Si ho permeteu, de totes formes, un agraïment molt especial, però també a una sèrie de persones. En Joan Ferrà, que està aquí, que és director general de Joventut, que és un dels meus millors amics i que a més va ser llista del Consell de Mallorca, perquè per això aquí només hi havia representació del Parlament i Municipal,
és una persona que ha demostrat el que vos deia ara de donar suport en els joves, múrits, per exemple. Des de joventut, ja sigui a Palma o en el Jovent Balear, s'han tirat davant molt de projectes que feia anys i anys que diferents polítics, diferents partits polítics proposaven en els seus programes. Deien en campanya que farem, però després no se tiraven endavant. En qüestió d'un any i mig que en Joan ha estat director general, s'ha fet un decret que feia 5 anys que s'anava allargant, s'anava fent mesures professionals provisionals. Aquest decret de temps lliure ara és una realitat, com per exemple els campaments d'estiu, que s'havien aturat el mes de febrer, no hi havia campaments d'estiu. Quan ell va entrar a director general, en qüestió de 3 mesos, va haver un campaments d'estiu l'any passat per als joves d'aquestes illes. Jo crec que això és un exemple de la feina ben feta, la feina ben feta nosaltres. També hi ha Lluís Ballester, membre de la directiva de Palma, igual que molta altra gent que ha volgut acompanyar-vos. Però si m'ho permeteu, seguiment especial que us comentava pels membres de la llista, però especialment per dues persones. Una és n'Engràcia Vicenç. N'Engràcia, la número 25 de la llista, vol tornar a dir-ho perquè un agraïment molt especial per aquesta persona. N'Engràcia és que el vianera de naixement. N'Engràcia no ha viscut aquí al Vià per motius molt tristos. N'Engràcia és filla d'en Guillem Vicenç, que algú Ventura es recordarà que va ser tenint de Batla amb el Batla Bujosa. Ells tenien un cafè a la plaça de la vila davant Can Garrit. Pot ser que algú n'ha sentit parlar, pot ser que algú pot demanar, però jo crec que és molt important tenir gent com ella a la llista, perquè és gent que té ganes de fer feina, gent que evidentment és una dona jubilada, que a la seva edat li va fer molta il·lusió poder formar part d'aquesta candidatura. Jo crec que no tanta com a mi, que ella formés part d'aquesta llista, i jo crec que és molt important precisament això, tenir gent a la llista que tingui l'edat que tingui il·lusió per fer coses. I a més, com que a n'Engràcia li vaig prometre que seria la bellesa i ve la número 25 de la llista, crec que vos hauríeu d'ajudar per poder arribar fins a ell. Altres dues persones que també m'ho fan molta il·lusió que siguin a la llista, a qualcuna li va costar més que a un altre acceptar, però la vaig acabar convencent, van ser evidentment a Dolors Fortesa i en Manel Mollà, les dues persones que han liderat els projectes del PSM el 95-99, 2003 i 2007, i que evidentment no podia ser altra cosa que estar a la llista, que quan fa un any i mig me varen enganar, no els va costar molt això, però quan me varen enganar per estar al capdavant d'aquesta llista, idò, els vaig dir que ells havien de ser de les persones que hi formessin part. I evidentment una persona que me fa molta il·lusió que sigui a la llista, i de fet, si me permeteu, me deixava una persona, en Jaume Vicenç, perdoneu, en Jaume Vicenç, que ha estat la persona que durant aquest any i mig m'ha donat la múrica, l'altre dia m'ha arreglat un llibre per dir Sant Jordi, i vaig veure Jaume Vicenç. I va dir, això no deu ser en Jaume d'aquí al dia, i va dir, sí, això ets teva pitjor pesadilla des de res mesos. Ets la persona que fa mesos amb els que cada dia mos enviant correus electrònics, mos telefonant, i ets l'ànima mater d'aquesta candidatura, si m'ho permeteu. No vull excloure ningú de la llista, evidentment mos anomenaria a tots, però evidentment crec que he d'anomenar, com no pot ser d'altra manera, en Xes. En Xes jo crec que representa la base de tota la candidatura. Humilitat, senzillesa, il·lusió, ganes de fer coses diferents i coses noves. Jo crec que en Xesc és un exemple. Molt de vegades el coneixeu molt més que jo i sabeu molt més que jo com és ell. Però jo aquestes darreres setmanes, que pràcticament estic vivint amb ell, mos veiem de matí, hora baixa i vespre, i xerrant per telèfon i mos comuniquem a través de correus electrònics i de Facebook, a través de la seva dona, perquè ell, els nostres logis, crec que no és massa actiu, però a través d'aquesta línia estem en contacte contínuament. I evidentment, jo crec que li donaria la nova bona precisament en això, a la seva família, a la seva dona i a les filles, evidentment, i en Francisco, son pare, que també és per aquí, en Xes d'Esforn, que jo crec que es dona la nova bona per veure com una persona com en Xes fa la feina que fa, i a més, jo crec que és tot un orgull que vengui a la llista, i espero, vull pensar, que entrarem com a mínim nosaltres dos de regidors, perquè realment seria un canvi molt important, seria una demostració. Segur que en Rafael vol tenir el mosso content.
Bé, no m'enredaré molt més en lloances. Jo crec que tots veus que ho heu dit des de la més pura sinceritat. Jo no vull xerrar dels programes. El programa el tenim. Tenim un programa que, a més, el volia donar aquí, el volia ensenyar, i se m'ha oblidat, li havia demanat a Dolors i després no l'he agafat. Tenim un programa fet de fa mesos, un programa fet per gent de la candidatura i per molta gent de fora de la candidatura que m'ho ha ajudat a elaborar-lo. Jo crec que és la base, fer un programa. El programa electoral és el compromís real. N'hi ha que estan firmant davant notari compromisos, n'hi ha que conviden a moltes torrades populars, això és l'únic que jo he vist els seus compromisos, perquè posa una banda se trata de treballar i l'altra vos conviden a torrades. Jo no vendré aquí a criticar els altres, cadascú farà el que trobarà, però jo crec que és molt important que quan haurà d'anar a votar, si gent tingui clar qui proposa què i com ho proposa. I jo crec que una gent que no du programa és enganyar, perquè és una forma de dir-te votem i ja veurem què farem. No ho dic només per un partit, ho dic per diversos partits. N'hi ha que algun dilluns mateix teníem un debat, érem 8 partits, dimarts que més serem 10, i que jo sàpiga d'aquests 11 partits totals que hi ha en aquestes eleccions, crec que només som 3 els que han presentat programa, com a mínim públicament. Jo des del primer debat l'ensenyo i dic que això és el nostre compromís, no aniré a notaris, no aniré a segons on, això és el nostre compromís i el que nosaltres complirem. Jo vos convido que, a part del tríptic que teniu damunt la taula, que és un molt petit resum, si a algú li interessa veure el programa de 7 pàgines, el teniu allà, no sé si n'hi haurà per tothom, però teniu alguns programes, i si no, a través de la xarxa també se pot trobar. Jo me centraré només en un tema del programa, perquè a més és un tema que jo entenc que hauria de ser la base de tothom. Mobilitat, el transport. Per què serveix la mobilitat? Per què serveixen els busos? Serveixen per anar a Palma, si volen fer feines, serveixen per anar a Santa Ponça, a Palma Nova, o allà on tinguem el nostre comerç de confiança a comprar per omplir la gelera. També serveix per anar al metge. I jo, en el mercat del mes d'abril, ens vam presentar a una sèrie de senyores, que són na Carme i una sèrie de senyores que estan en aquesta aula. Em sap que no me'n recordo tots els noms, però jo les he enamorat les senyores del Cintrón. No? Aquestes senyores, des del primer moment que varen conèixer, me varen atacar, diguem-me, atacar, és una forma de xerrar, diguem-me, escolta, com ho hem de fer nosaltres? Resulta que el bus surt del cap d'allà, passa per Calvià, atura Sant Bocadillas i se'n va cap a Palma. Això va ser una remodelació que se va fer no fa molt. Resulta que en el debat del cap d'allà, no va haver rèplica, era un debat organitzat, però cadascú feia les nostres propostes, però després no hi havia una rèplica, i la darrera persona que participava va ser una representant del partit que està a l'Ajuntament governant. Ella ara mateix no és regidora, però tranquil·lament va dir una de les propostes que se mos havia passat a l'esquió era xerrar de mobilitat. Què proposeu? I va dir, d'això no et xerraré, perquè nosaltres no és competència d'Ajuntament, per tant, no tenim res que xerrar. Mentida. A més, jo no, va dir 4 o 5 mentides seguides, com que no hi havia rèplica ningú li podia contradir, però jo no vaig entendre la gran cara dura, bé, una de dues, o molta cara dura, o simplement desconeixement, i no sé què és pitjor. És cert, l'Ajuntament, vull dir, és cert que el govern té competències en el transport entre municipis. De fet, el Consell Vicenç, com comentava una fina a Santiago, a part de la protecció a través de la Direcció General d'Ordenació del Territori, ha fet molta feina per al transport públic en aquesta illa. I a totes les illes, evidentment, però concretament a Mallorca, va fer una cosa que era escoltar l'Ajuntament, escoltar les peticions que havien arribat a l'Ajuntament, i l'Ajuntament se demanava l'adaptació d'horaris perquè els treballadors que venien de Palma cap a Calvià poguessin venir a fer feina, i se van fer uns estudis tècnics, i l'Ajuntament en cap cas va plantejar la problemàtica entre nuclis. L'Ajuntament sí té competències en mobilitat, i té competències...